hi havia la llengua i abans hi havia la història. I per què? Doncs per haver de provar. Clar, si no tenen llengua no els reconeixeran. Si no tenen llengua no s'identificaran. Si no tenen llengua pròpia no es diferenciaran. I per tant no mai seran cohesionats. Bé, estratègia dinàmica, una intervenció pedagògica eficaç, molt trebada científicament, psicolingüísticament, sociològicament, molt trebada didàcticament, perquè aquests nens adquireixin el català, que és la llengua, el verb actiu, i puguin fer amb tots els nens parlants el mateix. El 78% dels residents de Catalunya parlen català. Jo dic, no m'ho crec. El 78% parla català. Jo no m'ho crec. Jo crec que s'hagués hagut de dir. El 78% de Catalunya pot parlar el català. És a dir, si li pregunto, vostè parla català? Sí. Evidentment, m'he de matisar fins a quin punt parla el català, però deixem un cop. Això ja parlem de la fluïdesa, de la correcció, de la fonètica, deixem-ho fora perquè la TV3 també fan parlants grosses, per tant no ens posarem amb això. Però jo penso que és que diem amb això, diem pot parlar el català, altra cosa és que el parla. Aleshores, això tinguem molt en compte perquè les llengües que se saben parlar i no es parlen no existeixen. La llengua existeix en la mesura que es fa servir. Jo, que soc una persona que té les meves maneres i aquestes de les grosses, parlo orella tot arreu i jo només sento castellà. A veure, el meu ambient, evidentment, no. Cal dir, no? Tu vas al metro, pares l'orella, ostres, parla castellà. Vas a uns nens que van d'excursió, que són de secundària, tots parlen castellà. El mestre també. A mi em posa això frenètica perquè, a veure, la llei que avui tenim, quan parlem d'immersió a l'escola, quan parlem d'escola catalana, el que diu el que hem de fer és que els mestres, des de que arriben fins que marxen, excursions incloses, el català s'ha de saber llengua vehicular, o no jugui. Doncs això no passa. Llavors què passa? Passa que tenim els menjadors, que els monitors de menjadors tampoc no el parlen, és a dir, amb una paraula, amb excepcions fantàstiques, perquè n'hi ha. La veritat és que moltes escoles, a primària, després parlem de secundària, que és una altra cosa molt més nètica, però a primària les escoles passen, hi ha hagut una espècie de fluixera col·lectiva, no? Llavors es fan les classes en català, i les fan totes, però tot allò que sigui lúdic, tot allò que sigui ús social de la llengua, es fa en castellà majoritàriament. Tant és així que els nostres nens catalanoparlants d'origen, en parla catalana habitual, acaben parlant en castellà. Jo us ho dic perquè als meus nens els hi passa això. Passa això. Vull dir, hi ha dràmatics que els dic militeu, jo, i us dic que militeu, veig aquests joves que militeu, no afluixeu, perquè si no acabarem sent un país del que la nostra llengua n'hi ha de cap a cap. Bé, això és una cosa. Una altra cosa és la televisió i els diaris. Els diaris, ho he notat perquè no vull equivocar-me, a veure, diu que a l'últim any hem guanyat 220.000 lectors de premsa catalana. Això és fantàstic. De fet, jo crec que l'avantguàrdia traduït al català ha estat determinant, perquè deia Joaquim i jo no ho sabia, que es venen més avantguàrdies en català que en castellà, poques més, però hi ha un percentatge més alt, i a subtítol ja n'hi ha. Per tant, és un altre element de la televisió. Molt benvingut, fantàstic. Finalment, es va aprovar el projecte de l'Estatut amb el 88% dels vots dels parlamentaris catalans, excepte el PP, se'n va desentendre de seguida. Bé, el 30 de desembre del 2005, és a dir, del setembre del desembre, 2 mesos, l'Estatut se'n va anar al Congrés dels Diputats de Madrid. Vosaltres recordeu aquella famosa frase del balcó de la Generalitat que va dir els dependents. Prometo, no sé per què va dir, aprovaré l'Estatut que salga del Parlament de Catalunya. Sí, després ja vam anar sabent aquest senyor cada vegada tenia el pas més llarg. Però encara que algú s'ho devia creure. Després, quan va arribar l'Estatut als diputats de Madrid, i ha arribat el senyor, que els devia saber més bé que el patia, va dir, ui, ens passarem el ribot que no quedarà res. Que no havia res. I efectivament, el van trossejar per aquí, trossejar per allà, manipular per tot arreu. I va sortir el que va sortir de llibre.
Bé, llavors aquell estatut retallat, fastiguejat, manipulat, el vam presentar a Catalunya perquè el referèndum s'aprovés. Finalment, Esquerra Republicana, sortosament, va decidir donar suport a aquell estatut. Jo t'haig de dir que va dubtar molt l'Esquerra Republicana, jo hi era quan la votava, i finalment les bases d'Esquerra Republicana van aquest estatut que hem d'aprovar i va votar per ell. Aquest estatut es va aprovar amb concretament 2.594.167 vots afirmatius, això, i 1.899.897 vots negatius. Tenint en compte que va votar aproximadament el 50%, o sigui, el 50% de catalans es va abstenir d'aquest estatut. Alguns perquè no els hi feia, alguns perquè van considerar que no els interessava, i alguns van votar que sí i altres van votar que no. Però l'estatut va ser aprovat. I per tant va entrar en vigor, signat pel rei, la llei d'estat, el 19 de juliol de l'any 2006. Bé, podríem pensar que aquell final de juliol s'havia acabat les nostres penes. Doncs no. Vam començar a seguir les altres, que van ser els recursos d'aquest estatut. Es va presentar 2 recursos d'inconstitucionalitat. Un el va presentar el defensor del pueblo, del seu pueblo, que és el secretari Mujica, que és un socialista, i l'altre el va presentar el rei. Ja sabem, això és només cap aquí, que vam estar 4 llargs anys discutint què es havia de fer amb aquella filtrada d'estatut que havia sortit. Nosaltres, això és una línia vermella, presentarem un recurs. I va presentar un recurs. I ara està al cau d'aquest recurs. Algú parla del D7. Diu el que diu, potser serà... Aquest recurs, ells no volen que aquelles 4 famílies tinguin el català, el castellà per llengua viva. No volen això. Volen que tot el sistema educatiu de Catalunya tingui el castellà com a llengua viva. Això és el que volen. Volen que tinguin. I ara surten amb el... que tenim una primera cosa. Un altre problema que tenim gravíssim i que hem d'estar superalertes és el tema de un altre recurs que tenim, que és la LEC, la Llei d'Educació de Catalunya. També està constitucional. És a dir, a veure, com es pot viure en un país? Com pots... Jo pregunto, ara faré una anècdota, però és que ja... Com pots viure en un país, sentir-te d'aquell país, que et porta al Tribunal Constitucional? És com si tu tens un marit o una parella o una nòvia que et porta cada dia a jutjar. Però com pots viure així? És que no es pot viure així. Que no tenim dret de tenir una vida normal. És que, a veure, nosaltres no demanem més que ser holandesos, tu, que lleves al dematí, que t'has de justificar per res, perquè has escut a Holanda i veus holandès. A veure, ens estan massacrant. Aquesta és la paraula justa, massacrant. I si no prenem conscient, perquè escolteu que estic aquí, jo m'agrada fer gent, i a mi m'agrada fer gent si estem a casa meva. Jo estic aquí perquè vull lluitar fins a l'últim moment. Jo dic que soc lluitadora, però sí, perquè si som avui 24 aquí i tots tenim consciència que això està així, i ho diem al veí, a l'altre i a l'altre, o som mesells, que potser sí, perquè potser som un país de mesells, o ens hem de revoltar de l'una i l'altra. Per tant, jo us encomano aquest d'aquí. Esteu alerta per la sentència i esteu alerta per la de la LEC, perquè això pinta molt malament. Nosaltres tenim, des de totes les entitats de Catalunya, aquestes que no poden tenir subvenció, aquestes que, així que les castanyoles aquelles sí que han de tenir subvenció, però nosaltres són dolents, el mil dolent, plataforma de la LEC, la dolenta, tots són dolents. Doncs aquests dolents, estem reunits tots dolents, 35 entitats, amb una plataforma que es diu Som Escola, perquè estem a punt, prepareu-vos perquè jo no us puc dir quina és el que ha de fer, perquè després vosaltres s'ocuparan immediatament, dic jo que esteu a punt que la primera setmana que surti la sentència sereu cridats al carrer. Sortiu al carrer, perquè defensem el que és el nostre. I vull acabar amb una frase que diu: no és això, companys, no és això, potser cal ser valents